sóc en Xucler, de València, i avui farem un petit fragment de la petició d'un falcó al rei Alfons Magnànim. Comencem així. Bon senyor meu, jo que parlo en prosa, no em val amb vos per haver un falcó. En rims ho dic, sens por que em digueu no. Serà la bici, però en dubto del cost. Però com serà que el costum vostre és mudi? Si feu comença amb vos naturalment, i vos després l'heu complit moralment, perfeccionant vostra virtut magnànima. Tots els plaers del cos ja he perdut, i no faig veus aquells de l'esperit. Just en el mig jo hi dic tenir el delit, i si no el tinc em resto decebut. I des del mig em resta sols casar. Per això us dic, mon car i bon senyor, que del falcó em sigueu donador. I si el falcó no me'l voleu donar, que us en sereu de la perdició. Que tornaré a la condició d'on era té. Això és, doncs, amar. Com no vull ser un ociós animal, i en mi edat no és pas la que cal. Seré jutjat, no pas de galant vell, a dona plau, l'home que és jovencell. Són carnes al seu cabal, pel que per això els donaré tortell. Els membres sóc ben proporcionat, però és el mal que l'ull tinc ja arrugat. I el seu esguard em tindran per un vell. Molts arguments, els suficients diré. Que no aniré pas pels carrers cantant, a dona plau, el que va fullejant, però a la bici, tot quan voldran faré. Gràcies, i paz i amor.